que no canviaria massa, no tant per l'activitat en si, que potser sí que canvi, això no ho sé, perquè no ho sé què pot passar, no sé quin és el futur on estarà, però sempre amb un ull en el futur, diguéssim, d'anar a veure què pensa la gent que està pensant o què està passant en una altra punta del món. No? Jo crec que hem d'estar sempre oberts al que pot venir, diguéssim, no? I avançar-nos. Què és exactament? No t'ho sé contestar. Què passarà d'aquí 10 anys? En aquí? No ho sé. No, passarà, no, però potser la línia és la línia que vosaltres seguim. Jo crec que seguirem. Que sí. Ara, no? Sí. Jo crec que l'educació crec que la seguirem mantenint. Perquè diria que com a patronat, i ara sumo una mica el pensament de tots ells, creiem que és l'espai on podem fer més feina per aconseguir el nostre objectiu, que és l'equitat o que és millorar les condicions dels més desfavorits i aquesta transformació social que des de l'inici ens acompanya.